Cada any i des del 1977, l'ICOM organitza el Dia Internacional dels Museus, un esdeveniment mundial celebrat entorn del proper 18 de maig. Té com a objectiu augmentar la consciència pública sobre el paper dels museus en el desenvolupament de la societat. És el motiu d'aquesta diada tan especial que farem una volta per alguns dels nostres museus diocesans de Mallorca per descobrir-hi els tresors que guarden. Seguim el nostre recorregut pel recentment transformat Museu d'Art Sacre i antic Museu Diocesà. Benvinguts i benvingudes al Museu d'Art Sacre de Mallorca. Aquest és un museu amb una llarga trajectòria, ja compta amb més de 100 anys d'història, ja que va ser fundat l'any 1916, i la seva col·lecció està formada per peces que originàriament tingueren una funció cultural o litúrgica. Molts de vosaltres ja sabreu que el seu discurs museològic, la seva exposició permanent, gira entorn de diferents espais que se corresponen als pilars fonamentals del cristianisme, de la teologia cristiana, que en aquest cas serien Jesucrist, la Mare de Déu, Església i Sants, i dins cada un d'aquests espais s'organitzen les diferents peces que tenim en exposició en el museu. També és interessant comentar-vos que el Museu d'Art Sacre de Mallorca se troba dins el Palau Episcopal. Aquest és un edifici que també té molta història, ja que va començar a construir-se ja en el segle XIII, després de la creació de la diòcesi de Mallorca, i que està fruit de diferents reformes i intervencions al llarg del temps. Dimarts que ve, dia 18 de maig, és el Dia Internacional dels Museus. Aquesta és una celebració que va crear el Consell Internacional de Museus, SICOM, l'any 1977, i des d'aleshores, cada any, aquest mateix dia, els museus de tot el món organitzen diferents activitats. En el cas del Museu d'Art Sacre sempre hem intentat també participar d'aquesta data tan especial, la Festa dels Museus, organitzant distintes activitats, visites, conferències, i en aquest cas, aquest pròxim 18 de maig a les 6, tenim programada una conferència molt interessant sobre la història d'aquest museu. Aquesta conferència anirà a càrrec de la doctora Mercè Gambús, professora de Història de l'Art de la Universitat de les Illes Balears, i a més aquesta activitat s'organitza conjuntament amb la Càtedra Seu de Mallorca, de la qual la doctora Gambús n'és la directora. Se podrà assistir presencialment en aquesta conferència, tot i que les places són limitades, però també vos animam a que la pugueu seguir a través de la plataforma Zoom, i aquest enllaç d'aquesta plataforma el podreu trobar a la pàgina web del museu i també a les seves xarxes socials. Vos recordant que aquesta conferència començarà a les 6 i esperant que participeu i que estigueu interessats en aquesta activitat que vos hem preparat per celebrar la Festa dels Museus.